La parròquia és un lloc d'evangelització i és un lloc també d'acollida, obert a tot el món, de religions, cultures. Gràcies a totes les persones que hi han intervingut, gràcies a les entitats que esteu aquí i que heu col·laborat amb la vostra aportació econòmica. Volem transformar el món. Volem acompanyar la infància en el seu creixement. I ho volem fer en el creixement en totes les dimensions. Crec que el barri ho necessita i que és una molt bona aposta fer-ho aquí, el mateix que passa amb els altres centres en els que ja esteu treballant i en els que tenim el goig de poder col·laborar. I desitjar-vos a tots vosaltres, com amics, com a usuaris, com a col·laboradors, com a professionals d'aquest recurs, que puguem veure com aquest recurs funciona i funciona molt bé durant molts anys.